El Festival Musica t'ha arrencat aquest cap de setmana amb dues actuacions de l'escena musical catalana. Divendres, el cantautor Roger Mas omplia les butaques del Teatre del Círcul i ahir va ser el torn del grup Verd i Blau a la Sargantana. És el fons i un sentiment tot incert. De cop la vida. Verd i Blau em sembla que neix a finals de 2010, ara ja no... Crec que sí, perquè el disc és del 2011, i neix amb l'excusa d'una mica de que jo havia de fer el meu projecte final de carrera i volia, tenia clar que volia fer les meves cançons, volia fer la meva música, que culminés en un disc. Llavors, a finals de 2010 vaig començar a fer les cançons, a principis de 2011 les vam assajar, vam començar a fer concerts, i res, tot plegat va acabar anant a parar el disc que vam gravar l'estiu del 2010, i aquí una mica és el naixement del projecte. Jo crec que és una mescla entre pop i jazz, perquè per una banda hi ha l'harmonia i la improvisació, que són dos elements molt, molt importants dintre la música jazz, i per altra banda hi ha les melodies, i a nivell de concepte d'estructura funciona molt com el pop, amb estribillos i estrofes i res. Diria que és una mescla bastant perfecta d'aquests dos estils.